Coneixem el Museu del Poblat Ibèric de Can Oliver, situat a la Serra de Collserola, un jaciment clau en la cultura ibèrica catalana. Buscar fórmules entretingudes d'aprendre l'anglès és l'objectiu d'una nova moda, les classes de conversa, una manera més fàcil i adaptada a tots els nivells. El joc més popular del Nadal és el quinto. Coneixerem el que es fa al Social de Terrassa des de fa gairebé 50 anys, un joc divertit per compartir en família. De pessebres vivents hi ha molts arreu de Catalunya per aquestes dates. Nosaltres us proposem el de Torres de Fals. Benvinguts a una nova entrega de la Setmana del Vallès Occidental. Avui comencem el programa parlant de cultura i d'un conjunt patrimonial clau per conèixer la cultura ibèrica laietana. Coneixerem el Museu del Poblat Ibèric de Can Oliver, situat a la Serra de Collserola, un dels jaciments més importants de la costa central catalana. Al cim d'aquest turó de la Serra de Collserola, des d'on es domina gairebé tota la plana vallesana, hi van viure fa molts anys els habitants d'un dels molts poblats ibèrics que van existir a la península. Es tracta del Poblat Ibèric de Can Oliver, un conjunt patrimonial clau per conèixer en profunditat la cultura ibèrica laietana. El turó de Can Oliver és un dels jaciments més importants, no només de la comarca del Vallès, sinó, jo diria, de la costa central catalana i del món ibèric català. Aquest enclau de grans dimensions, a l'actual barri de Montflorit de Cerdanyola, és una porta oberta al passat, a l'evolució d'aquest assentament ibèric i a la vida quotidiana dels ibers que van habitar aquestes terres. Es poden veure restes de la muralla, el fossar, carrers i cases reconstruïdes de diferents èpoques, així com una gran àrea d'emmagatzemament de cereals. De fet, Can Oliver no és un únic poblat, és la superposició de tres poblats diferents que se situen un sobre l'altre, amb quantitat de reformes, modificacions, etc. Ocupat entre els segles VI i I abans de Crist, Can Oliver va ser un important centre d'acumulació d'excedent agrícola que va ser la base d'un actiu comerç amb els pobles de la Mediterrània. Un exemple d'això és el camp de Sitges situat a l'exterior del poblat i la quantitat i qualitat de materials d'importació localitzats. Això ha permès aconseguir una de les col·leccions més importants del país en l'àmbit del món ibèric. Estaríem en un jaciment ibèric laietà, on hi ha presència d'aristòcrates i on el que fa és acumular-se una producció i segurament és un centre d'intercanvi. És a dir, estem en una societat que utilitzarà la moneda només a partir de la presència romana. És una societat no monetaritzada. Per tant, és una societat que es canvia. Responsables del jaciment treballen aquests dies en una zona que connecta les excavacions dels últims 25 anys amb les fetes l'any 1954. Els arqueòlegs han comprovat que l'espai segueix el mateix patró i que les restes constructives hi ha alineacions de murs que corresponen a les diferents fases del poblat. És interessant perquè sabem que el poblat a finals del segle III, principis del segle II, en el context de la guerra púnica o de la revolta dels indígenes acabats d'arribar als romans, és destruït. És destruït i arrasat. Es crema d'una manera molt violenta. Tot el material resultat d'aquest incendi és abocat als fossars, defensius, i és on recuperem gran part del material que conservem al museu. Per això la nostra col·lecció és tan important en materials d'aquesta època del segle III. Segurament en relació amb el declivi del poblat, quan es comença a abandonar, hi ha espais que queden deshabitats i que són aprofitats per la població que encara hi resta per crear zones de producció com forns. No és fins a 1000 anys després, a l'època medieval, quan hi torna a haver una altra ocupació, entre els segles VII i IX de la nostra era. L'ocupació medieval és molt limitada i, de fet, segueix una tradició que és ocupar aquests llocs, en certa manera encimballats, que tenen un bon control visual, per col·locar-hi petites comunitats. Segurament aprofiten les runes de les restes ibèriques. I aquest va ser l'últim assentament humà al turó. Posteriorment, entra a formar part de la masia de Can Oliver i es converteix en un camp de vinya. L'esplanada i el dipòsit d'aigua no es fan fins a mitjans del segle XX, obviant l'existència del poblat, del que es té coneixement des del 1919. I és el 98, amb diners d'una baixa d'un projecte europeu, que podem descobrir tot allò que hem excavat entre el 86 i el 91 i excavar una part més del poblat i obrir-lo al públic. Això és el que provoca un canvi en la dinàmica del jaciment. Del 98 fins avui,
s'ha treballat pràcticament sense interrupció i l'excavació ha anat en paral·lel a tota la qüestió de la gestació del museu, la creació de la museografia, etc. etc. Envoltat per la roca i les restes arqueològiques, el museu inaugurat l'any 2010 és el fruit de la recerca gairebé ininterrompuda des de l'any 1986. De fet, a Can Oliver s'excava cada estiu de manera continuada des de llavors. Les restes s'exposen al públic un any després, un cop restaurades. En 300 metres quadrats s'hi mostren uns 550 objectes de tota mena, que destaquen per la diversitat dels materials. Com a joies de la corona, per la seva raresa, són els fragments escultòrics dels lleons de Can Oliver, l'estela, que és una peça poc aparent però des del punt de vista arqueològic molt important, i possiblement la col·lecció de metalls, eines i en especial les armes. En reconeixement a la feina feta durant tots aquests anys, Can Oliver ha passat a formar part recentment com a museu secció de l'Arqueoxarxa, la xarxa de museus d'arqueologia que lidera l'Agència Catalana del Patrimoni. No és cap novetat que saber anglès és qualcom important avui en dia. Per això, a banda de les tradicionals classes i a banda dels estudis obligatoris, cada cop està més de moda grups de converses, una manera fàcil i entretinguda d'aprendre i aconseguir una major fluïdesa amb l'anglès. Darrerament, els grups de conversa en anglès estan de moda. És una manera fàcil i entretinguda d'aprendre o mantenir l'anglès. A Sant Cugat hi trobem diverses ofertes per a tot tipus de persones. Equipaments públics com la Casa de Cultura, l'Ateneu, l'Escola Esprimi Idiomes, comerços com Embassy Barcelona o iniciatives socials com el Banc del Temps. Totes elles s'encarreguen de posar al servei dels ciutadans una oferta plural de grups de conversa en anglès. Encara que es formen per gent amb diferents nivells, l'objectiu és el mateix. A través d'una conversa informal, la fita és assolir fluïdesa. Ja és una cosa molt popular amb la gent que ja tenen un nivell bastant alt i volen només fer una hora a la setmana, dues hores a la setmana, i volen mantenir en lloc de millorar molt. Me enteré a través de una pàgina web de que existien este tipus de cursos i m'apunté. Un dia vaig venir al Banc del Temps i jo havia apuntat per fer bricolatge i demanava cuina, perquè no sé cuinar, i algú m'ha dit, home, com tu parles més d'un idioma. El Banc del Temps és una iniciativa social d'intercanvi de temps i serveis, organitzada pels propis socis. Aquest grup de socis es reuneix periòdicament per parlar en anglès. Individual tens més ocasió de participar perquè és una cosa de tu a tu. En un grup el que també té, i m'ha anat molt bé, és que en escoltant vas cultivant l'oïda i vas aprenent a entendre cada cop més bé. This means you are not glad to see me. I'm glad to see my friend. What about me? És una classe més light, diguéssim, i així no han de dedicar molt de temps, ni deures, ni res, és simplement això, mantenir. You can use this to guide you, but you can tell her your interpretation however you want it to be. El que espero d'aquest grup és no perdre l'anglès, perquè penso que és molt important per tothom, i després seguir mantenint el meu anglès que tinc, i si es pot millorar, doncs, òbviament millorar sempre. There are some people come to you and scare you and think it's a not nice person. Normalmente yo los intento provocar perquè ellos hablen, perquè no quieren oírme a mí, quieren hablar ellos, ellos quieren practicar. Y si veo que hay un punto de gramático o algo así que hay que repasar, pues repasamos. Les sessions varien segons les demandes del grup. Són els usuaris qui fan possible el dinamisme amb la seva intervenció, tot parlant de temes d'interès comú. A les classes convencionals fa molts anys que les faig i no deia res. I llavors, esclar, en un moment vaig decidir que era millor llançar-se a parlar. No em fa falta tant dir les paraules tan perfectes o tenir un llenguatge perfecte, però més que res tenir un poder-me comunicar amb l'altra gent i que almenys l'altra gent m'entengui. Els professors fan de guia, introduint temes que motivin a parlar. En la majoria dels casos, són nadius de parla anglesa els responsables de dinamitzar les sessions. Podem parlar de films, de movies, otro dia podem parlar del vocabulari, com estaré en un bar,
otro día de viajes, de trips, de holidays. As you can see, the first question. Sapigué aprendre a expressar-te en anglès, perquè una cosa és la teoria d'agafar un llibre, estudiar-se la gramàtica, i l'altra és la realitat del dia a dia de tu enfrontar-te davant de l'anglès i trobar tota la manera de comunicar-te. El tema de trabajo a nivel profesional siempre he estado más en conversaciones con inglés y para hacer el oído a lo que es el tema de laboral. Per alguns santcugatencs, els grups de conversa en anglès són una via directa cap al món laboral. L'autoprenentatge o l'hàbit de comunicar-se en una llengua estrangera que cada cop més resulta imprescindible de saber. El Nadal és sinònim de dinars i sopars en família, el tió o els Reis, entre d'altres, però també, per moltes poblacions catalanes, el Nadal és sinònim de quinto. A Terrassa hi trobem des de fa gairebé 50 anys el Quinto del Social, un joc semblant al bingo, però amb un lloro que recita redolins i dites populars. Si us sembla estrany, nosaltres us expliquem com funciona aquest divertit joc de taula. Pelat, 10. 51. 86. Parella de dosos. 14. Parella de sets. On que és 8? 25. Ara. El pelat, l'avi. Què? Què vol dir que picar? A Terrassa hi ha poques coses més terrassenques que fer un quinto per Nadal. Aquest joc, popular en algunes poblacions del Vallès i també de la resta de Catalunya, ha arrelat molt a la ciutat gràcies, sobretot, a les sessions que organitza el Centre Cultural El Social des de fa gairebé 50 anys per a les festes nadalenques. El quinto és un joc d'apostes, semblant al bingo, però amb algunes diferències. La persona encarregada de cantar els números és el lloro, que ha de recitar rodolins i dites populars, de manera que la sessió sigui més divertida. En comptes de fitxes, els jugadors utilitzen guixes que serveixen tant per marcar les caselles com per tirar-les als altres jugadors. El primer que omple un requadre de 15 números, pica la taula i s'emporta el pot de l'aposta. Nosaltres ja ens ho agafem com dues qüestions diferents, diguéssim. Una és una tradició, que és per la majoria de coses que es fa al quinto, i la segona és per recaptar diners per poder tirar la casa endavant, no? Diguéssim, per poder tenir diners doncs, per fer obres o per fer qualsevol cosa que sigui necessària a la casa. Una de les claus de l'èxit del quinto, que en altres indrets s'anomena plena o loteria vella, és el seu caràcter familiar. Les apostes solen ser petites, de mig a un euro. La sala del Social té una capacitat per a 600 persones, però els dies de més afluència, les tardes de Nadal i Sant Esteve, arriben a passar-hi un miler de persones. Nosaltres el que mirem de fer al Quinto del Social és que sigui molt familiar, vull dir que vingui gent de totes les edats, ho seguim fent de mig euro, vull dir que fa, des que va entrar l'euro a dintre del que és la moneda, doncs ho vam fer de mig euro i fa doncs, no sé, uns 10 anys que ho seguim fent a mig euro. Si fos tema calés, poder pujaríem el preu, però sempre hem sigut considerat que el millor era seguir fent el preu aquest perquè pogués venir doncs, la major gent possible, tant famílies com gent a passar-s'ho bé, com qui sigui. Sí, venim tot el Nadal, totes les festes, i és una tradició de les festes de Nadal. Cada any vinc una, bueno, tres vegades, quatre, vull dir que no, per mirar l'ambient i això. Avui no sabíem si estava obert o no, però hi hem vingut a fer un cop d'ull. Sí, venim amb la família des de fa temps, des que érem petits, i normalment venim cada any, sí, aquí. És complicat, bueno, l'hem picat perquè tampoc està massa ple, però els dies que està ple és bastant complicat, i bueno, hem tingut sort avui que hem guanyat dues vegades ja. Al quinto és molt important la figura del lloro, de la seva gràcia en depèn la dinàmica del joc. També ha d'aguantar els improperis dels jugadors, exigint-lo que remeni, que peli o que el canviïn. Al Social hi ha 5 lloros, alguns dels quals mantenen la tradició des de fa molts anys. Bueno, jo venia aquí al Social a jugar a futbol sala, pràcticament quan era jove jugava amb l'equip de futbol sala. Llavors doncs, tothom aquí ha anat col·laborant amb activitats del Social, o sigui, amb Reis, amb pastorets, amb coses, i ajudàvem
al principi doncs, a la taula i llavors un dia em vaig posar, em van dir, mira, si vols cantar, i mira, ja des de llavors fins ara, i poder parlo de fa 30 anys, vull dir que em porto molt temps ja fent-ho. El Quinto del Social comença el 14 de desembre i acabarà aquest any l'11 de gener amb una sessió especial anomenada Dia de la Gresca. Alternar doncs, els premis, diguéssim, amb regals, televisió, ordinadors, un lloro que és gentilesa dels deures de la casa, samarretes del Barça, vull dir, pernils, ampolles de cava, tot de regals diferents, i que a més ho mirem d'incloure en una festa, doncs, que tenim música, que repartim també tema de croissants perquè la gent doncs, no hagi de sopar, sinó que ja pugui menjar alguna cosa, i mirar la gent, ja dic, amb la música i a les partides, doncs, que la gent s'ho passi el millor possible. I llavors hem tingut anècdotes doncs, molt divertides, a vegades ens han vingut a cantar gent coneguda, gent famosa, doncs, els meteoròlegs que surten per la televisió, el Dani Ramírez, d'això, o l'Edi ens havia vingut a cantar diverses vegades també, i el Xavi Coral, o gent d'aquesta, o el Lluís Caelles, gent presentadors de televisió, així, vull dir que havíem tingut gent que molt maca, vull dir, cantant d'aquí. A Terrassa també són tradicionals els quintos del pavelló esfèric, molt multitudinaris, i també el de Sant Pere, que dona part dels guanys a entitats solidàries. Hi ha més d'una trentena de pessebres vivents a tot Catalunya, però pocs poden gaudir d'un escenari tan peculiar com el de les Torres de Fals, de la comarca del Bages. Aquest cap de setmana ja han començat les representacions de les 8 que es faran en total, concretament els dies 22, 26, 28 i 29 de desembre i 1, 5, 6 i 12 de gener. És la 36a edició d'un dels pessebres vivents més antics a Catalunya. Les torres medievals de l'antic castell de Fals, al municipi de Fonollosa, l'antiga església parroquial de Sant Vicenç i la rectoria, amb els espais naturals que els envolten, configuren un paisatge ben diferent als habituals per a una representació del pessebre. Les representacions d'aquest pessebre vivent del Bages van començar l'any 1977, després d'una missa del Gall. El pare d'aquesta iniciativa, el capellà del poble, Lluís Solernou, va tenir la idea de fer un pessebre conjunt entre Fals i Rajadell, al començament amb uns mitjans força precaris. Ens movíem ben bé només per un circuit molt curt i només hi havia com 7 o 8 quadres o llocs on es representava el missatge bíblic del pessebre. Aprofitant cadascun dels racons del paratge de les Torres de Fals, cada Nadal s'hi fan unes 16 representacions d'aquest pessebre vivent i en elles hi participen aproximadament 225 persones dels pobles de Fals, de Rajadell i d'altres de l'entorn. Mostra que ha arrelat, que té, doncs, que té això, que té contingut important com perquè hi hagi gent d'altres llocs que vingui a acompanyar-nos no només a veure el pessebre, sinó a participar a la seva realització. Ni el fred ni la pluja atura les representacions del pessebre vivent del Bages a les Torres de Fals. Només un any, una intensa nevada va aparar aquest tradicional espectacle nadalenc. L'hem fet nevant, l'hem fet plovent, de totes les formes. Ens ha enganxat aquí amb xàfecs importants i s'ha fet el pessebre. El que sí que desfà una miqueta tot plegat és quan comença a ploure abans de la representació. No? Llavors ja posem un rètol a l'entrada que en aquell dia no es farà. No s'aturen, però el cert és que el fred és l'acompanyant habitual dels visitants del pessebre vivent, però també dels actors, que el suporten com bonament poden. Normalment, les persones que estan en un quadre estàtic, quan ha acabat de passar la gent, per sort seva, tenen algun punt on hi ha foc. Llavors, durant l'estona que estan lliures, per dir-ho d'una forma de públic, se'n van a aquell punt on hi ha foc i s'escalfen, evidentment. Més fumut, més complicat ho tenen la gent que està a aparcament, la gent que fa de guies, la gent que posa música, perquè aquests sí que no tenen cap mena d'estufa a la vora, per dir-ho així, no? Cada any visiten aquest pessebre únic unes 5.000 persones i segueixen el recorregut entre escenes bíbliques i escenes de la vida quotidiana de fa més de 2.000 anys, que ajuden el visitant a situar-se en el temps.
un mercat, firaires i rentadores, la cova del naixement i l'anunci dels pastors. Alguns quadres són dinàmics, amb destacats efectes especials. Altres són plàstics o de poc moviment, amb indrets sempre purament naturals. La visita al pessebre clou entre pastors que ofereixen pa torrat amb all, oli i mistela i botifarra de falç als visitants, donant caliu a l'espectacle. Nosaltres, contents de fer-ho, i copsem que el públic, quan surt, també està content del que ha vist. I que ha gaudit de l'espectacle i, d'alguna manera, la impressió que ens dona és de que repetirà o, com a mínim, ho dirà d'altra gent que això li ha agradat. Però perquè tot això sigui possible, cal un destacat treball previ, a tots nivells. Hores i hores dels diumenges i festius d'aquests mesos d'hivern serveixen per a convertir les Torres de Fals en Betlem. Any rere any, el pessebre ha anat millorant llum, so, vestuari, quadres, per tal de crear espais al màxim de reals possibles. És molt tradicional i molt artesanal, però bé, sempre hi ha aquell efecte o aquell element important que es va incorporant, algun efecte de llum, algun canvis de colors, però bé, són molt naturals en respectar tal com se'ns presenta la natura, amb els seus colors al màxim naturals possibles. La natura ens ho dona i l'hem d'aprofitar i no canviar-la, vull dir, il·luminem les pedres, il·luminem els arbres, il·luminem els camins, però sempre mantenint la naturalitat de l'espai. No anem a buscar res ni especial ni espectacular, ni trencar la natura tal com la tenim. Tot i que no és fàcil, no és el mateix treballar en un teatre que fer-ho al mig del bosc. La dificultat és les distàncies. Estem parlant d'unes distàncies que, si comptéssim metres, doncs parlaríem de quilòmetres, de cables estesos i amb diferents possibilitats. L'avantatge és que molta d'aquesta part d'instal·lació la deixem ja fixa a nivell d'unes instal·lacions soterrades, però molta part s'ha de desmuntar, lògicament, perquè és un espai obert, un espai públic, i no es poden deixar a la vista ni molt menys. El nucli de Fals ha celebrat enguany el mil·lenari de les dues torres que donen nom a l'espai on es representa el pessebre, tot i que la recent troballa d'un pergamí a l'arxiu de la Corona d'Aragó de Barcelona demostraria que encara són més antigues, datant-les de l'any 979. El castell de Fals era la clau que obria i tancava el pas del camí ral de Barcelona a Cardona, un punt important que ha sobreviscut al pas del temps per a convertir-se en punt habitual de visita turística a la comarca i encara més aquests dies de Nadal. I fins aquí la setmana del Vallès Occidental. Esperem que us hagin agradat els nostres continguts i us esperem la propera setmana amb més i millor. Gràcies i que tinguin un molt bon Nadal.